Més de 400 persones han donat la cara per la sida a Badalona, en la tercera cursa que organitza la Fundació Lluita contra la Sida amb un doble objectiu. Com dos grans objectius. Un, el més important, que és augmentar la conscienciació pública envers el VIH i la sida i sensibilitzar la població a través d'un acte lúdic, no, com és una cursa, i l'altre, captar fons per als projectes de recerca de la Fundació. Els voltants de l'Hospital de Can Ruti han aglutinat gent de totes les edats, disposades a participar per una bona causa. Ha encantat molt l'ambient, està molt bé, tota la gent, la veus com es preparen, no, l'ambient és molt maco. Solidàries aquí és per la lluita contra la sida i totes aquestes opcions que podem fer, doncs, sempre és positiu per col·laborar una mica. No, nosotros venimos normalmente mi marido, que está en la carrera de los 10 ahora, y los niños, que les gustan correr, y entonces pues ahora mismo están en la guardería. La verdad es que está súper bien organizado por esto. Y nada, muy bien. Una bona causa que any rere any compta amb més participació i que es fa des d'una vessant lúdica i familiar, i en la qual els nens i nenes s'han implicat al màxim. La petits. La de petits. El pegat ja ha caigut. El començament de la carrera. I he sigut la primera de totes les nenes. La tercera edició ha superat expectatives. Perquè l'any passat no vam arribar a 300, o sigui que ja veus, molt bé, un any rere l'altre hem anat pujant, cosa que ens alegra molt. 4.000 i pico euros, més el que els patrocinadors també han aportat. Estem contents, es pot dir que el resultat és bo. La Fundació Lluita contra la Sida és una entitat sense ànim de lucre situada a l'Hospital Germans Trias i Pujol, creada l'any 1992 per el doctor Bonaventura Clotet i que es dedica a l'assistència, la recerca i la docència en el camp de l'UVIH i la sida. El tema de la vacuna. Realment s'estan fent avenços molt importants, però tampoc hem de caure en el fet de pensar que tot està fet i que la solució ja la tenim aquí, perquè malauradament tot el que és recerca vol molt de temps i tot això no podem caure en l'error, no, de pensar que això, que bé, això ja és igual o ja ho tenim. No, s'ha de continuar investigant molt i a més hi ha moltes línies d'investigació obertes paral·leles per intentar millorar la qualitat de vida de les persones que tenen el VIH. Una fusió entre solidaritat i esport que ha finalitzat amb una entrega de trofeus.